a través dels cossos, dels rostres, de les mirades, dels gestos, de les actituds, totes aquestes obres ens conviden a contemplar la infància. Bé, a tothom de Sant Just, la veritat que jo el que he trobat és que m'ho atès d'una manera que m'ho esperava, perquè nosaltres sempre ho he fet així, però tant, des de qui ajuda a muntar, qui pinta... I per tant el que jo crec que pinta el Miquel és plaer de viure. I bueno, jo més som de pintar que de... Som molt xerrador, que la ciutadella parla molt, però en directe fa coses. Bueno, i ara farem un cabra i bueno, que us ho passeu bé, eh? Gràcies.